Bé, estem al mig de Narbona, comença així el vídeo, de sobte. I això és la via de Mítia, que va a direcció a Figueres, tot i que nosaltres la tenim enterradíssima. I aquí tenim l'Ajuntament, castell, palau. El Palau dels Arquebisbes, l'arquebisbe de Narbona, un arquebisbe molt important, dels arquebisbes més antics de l'Església. A l'època visigoda van tenir un paper molt destacat, igual que a Tarragona. As the evening sky grew dark, she looked at him and he felt a spark tingle to his bones. 'Twas then he felt alone and wished that he'd gone straight and watched out for a simple twist of fate. They walked along by the old canal, a little confused, I remember well, and stopped into a strange hotel with a neon burning bright. He felt the heat of the night hit him like a freight train moving with a simple twist of fate. Hi ha una part important de la història contemporània de Narbona, que són els fets de 1907, quan els vinyetaires rossellonesos i llenguadocians es revolten per les males collites i les males condicions, i l'exèrcit, diguéssim, regional s'apunta i es suma a la revolta fins que els amics de París han d'enviar les tropes a reprimir l'aixecament. I també que durant la Comuna de París aquí va haver-hi bastanta activitat. Sociològicament és curiós el veí aquest, perquè clar, viu en aquests llocs i el que ens ha llogat, diguéssim, l'habitació també és un tio així com d'uns 40 anys, no, poder menys, no, 35, i no sé, és com nanos així solters, bastant esquerrats i bastant prims i secs, que viuen en aquest tipus d'habitatge, que la veritat és que estan fets una puta merda. Bon dia. Bon dia. És hora d'abandonar casa del nostre amic Swan, Sí. que, per molt que us sembli, no és el personatge de Proust. Pel camí de Swan no seguirem el seu camí. Ha plogut a Narbona. Hola, Ari, saps per què sempre he de fer aquests vídeos així des de baix? Sort que no tinc gaire papada, perquè si no... Perquè és una cosa que et vegin gravant. No, hola! Poder és per això. Hola, ara som videobloggers. Estem al mercat de Narbona. És bastant bonic. Txan, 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 txan. Anem a provar algun formatge. El paradís. Està gravant? No veig res. Un roca maduro. On està la càmera? És que no veig res. Aquest és bo. No veig. És de cabres protegides. Què dius? Sí. Posa. Amb el T, on està això? Apel·lació d'origen protegit. On està? No sé de cabres estan protegides, no? Casillac. Amb el T. No sé on és, ara ho mirarem. Com es diu això? No descobert. Aquest és bastant gros, aquest no té nom. Aquest és un sec. Aquest és de per aquí la zona. Té d'hores. Ostres. Sí, és que és sec aquest. Que l'hem de mostrar. Ostres, èpic.
A la plaça de l'Émile Dijon. Diré que ja vaig explicar alguna cosa ahir. Totes les cares estan destruïdes. Una imatge bastant poètica, revolucionària. Com si fos això 1835 a Barcelona. Una exposició amb còmic sobre la història, m'agraden aquests dibuixos, sobre la història medieval de Narbona, i ara la llegirem. Oh! El pont Llevís es queda una part de l'entrada de la porta, no? El pont que va servir per unir les connexions que passaven per aquesta zona i que anaven de París fins a Barcelona. Mentre plou una mica. Bon dia. Fa bastant bon dia, la veritat. És una llàstima que no es pugui canviar la càmera mentre estàs gravant. És una estupidesa. Què vols que ensenyi? Ens hem improvisat això que li diuen una camper. Hem fet una camper sense camperitzar. Mola bastant. Amb un matalàs inflable de l'any de la Pico. I una mica d'esmorzar. Hola. Estem provant alicot. Ja comences els vídeos com jo dient bé. Bé, i diu, què és? Patata amb formatge. Hem trobat un col·lectiu, una associació així, organitzant una mica d'activitat. A veure això. Estem a la Cauna i tenen un problema real amb els embotits, se'n fan molta gala. Tenen porcs per tot arreu. Més porcs, més porcs, més porcs!
Tirefel. Estem a Olarges, tot i que estem en un camp hotel abandonat, perquè aquesta nit no volem pagar res. Però estem provant embotits i tenim l'origen del formatge Roquefort comprat en un dels pobles A la Salvetat. a la Salvetat, que està als peus de la muntanya on es va originar el Roquefort. És real, és cert. I ara el provaré. El dipositarem a sobre el pa i l'untarem ben untat. Ah bon? Què acaba de passar, Ari? Hi ha una llum aquí. On? Ai, no sé on està aquesta llum. És igual, és igual. Ho Ho explicaré. Us explico, ara estàvem dormint i que penjarem despertar i ara hi ha llum, hi ha llum. És que estàvem dormint en aquest lloc tètric de l'últim vídeo, diria que ja l'he gravat. Bueno, que hi havia un edifici abandonat. I ja està, i m'he despertat amb ell i hem vist unes llums d'un cotxe d'uns 10 metres. Però així com encreuat el cotxe. No estava paral·lel com tots els altres. Bueno, no tots els altres, només hi havia una furgoneta trinxada I un cotxe, i un cotxe amb les ja en rodes són dos. petades. Vull dir, Ja en són el lloc no és que fos molt idoni. No, però estava com en diagonal i ens aguantava una miqueta. I clar, ens hem espantat. Sí, jo li he dit tu, Ari, què cony fot aquest cotxe aquí? I jo A les 3 de la matinada amb les llums i pensàvem això, que apagaria les llums i que seria algú així, no sé, que passava per allà. I hem decidit anar al costat d'un càmping de caravanes, un pàrquing d'aquests de caravanes. I va, i el cotxe ens ha seguit. El cotxe s'ha posat en marxa. S'ha posat en marxa i jo li deia, Ari, que està en marxa, que està en marxa. I jo, què? Conduint. I nosaltres hem parat al pàrquing aquest i el cotxe ha seguit recte. Sí, tenim la teoria que era un yonqui, potser, que estava drogant i s'ha espantat, o potser era algú que també estava per allà I l'hem i espantat. l'hem espantat. Txan, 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 txan. Sembla que estiguem a Sadernes, però no, no estem a Sadernes. Estem a les Gorgues de Ric. Mira, ja hi ha la marca, però... Ah, sí? Fa tot el camí... Aquí devia haver-hi una altra casa. Collons. Estem a punt d'arribar dalt de tot! Se te'n vas jo cap al nord, che lo ben vi fosse la frontiera d'oubli d'espace de Bayado bonjour à la
si troppo in tropel de fedas a la ribeira l'estiu finissait. Regarda su mantel de lana, la cobrís del freig. Bé, I l'Albert? que és l'últim dia, hem preferit dormir en un càmping, camí de Béziers, on demà al matí Escot toujours des a pels la ciutat. dans l'eau. Per què tinc aquesta veu? Oi, m'he cremat un munt. Que l'ouvert I ara farem una mica de piscolabis dansa. amb unes cervesotes Artesans que m'ha comprat. amb una mica d'embotit de per aquí. Sí, i després tenim un vi de Sant Xinyan! Bella tal que la imagen plan. Me demandi se m'ha d'oblidar. Jo hi pensi força sovint. Dins la luz de l'estiu venent e lo freig del jour naixent. Se te'n vas un jour cap al nord, che lo vent buffo sur la frontiera, d'oubli l'espace, ti vai a l'orgoglio, a la fille che foguette, mon amour. Sí? Joder, a tope. Hosti, quina moixerota, tu. I gravarem uns plats recursos. Els últims vídeos del viatge. Bé, després de l'últim vídeo de Béziers, potser ha sigut molt dramàtic, però s'ha de dir que la realitat és la que és, i el centre, com que és molt gros, després ho dissimula bastant. La veritat, tenen bastants carrers amb botiguetes i històries, però a la perifèria hi ha una diferència molt gran, que és la mateixa diferència que dona peu al neofeudalisme que volen instal·lar les elits occidentals miserables.